Tanca els ulls. Seu en una posició còmoda, amb l'esquena estirada. Observa la respiració. Fixa't com entra i surt l'aire pels forats del nas. Observa la sensació a la zona de sota el nas. Nota com el cos es va afluixant. Continua observant la respiració. Quin forat del nas està tapat i quin no. Per ell entra i surt l'aire. Estàs practicant l'atenció plena. Estàs conscient en l'aquí i l'ara. Observa les sensacions del cos, agradables, desagradables i neutres, de cap a peus i de peus a cap sense reaccionar a elles. Amb la pràctica de l'observació calmada de les sensacions comprovaràs, per la teva pròpia experiència, que les sensacions són impermanents. Tal com sorgeixen desapareixen. Les tensions mentals se sumen a les físiques. En mantenir-te equànim davant de les sensacions, observant-les amb objectivitat, elimines les tensions mentals. Així és com pararàs el cicle de realimentació negativa i podràs comprovar l'impermanència de les sensacions. Observa les sensacions del cuir cabellut. Baixa el front. Està relaxat. Observa el polze esquerre. Després el dret. Observa les celles. Després els ulls. Baixa per les galtes. Les sents com es solten de tota tensió. Observa l'orella esquerra. Després la dreta. Sensacions al nas i per sota. Llavis i boca. Relaxa la tensió a la mandíbula.
Baixa el coll, observa per davant i per darrere. Si la ment es dispersa, somriu i no t'enfadis amb ella. Recorda que estàs aprenent a no reaccionar a les sensacions. Les que venen dels sentits, però també les que venen dels pensaments. Abaixa i relaxa les espatlles. Aixelles. Bíceps i tríceps. Sensacions als colzes. Avantbraços. Canells. Dits. Palmes i revers de les mans. Sent fins i tot la més petita vibració. Aprèn a esmolar l'atenció per poder sentir no només les sensacions grolleres, sinó també les subtils. Relaxa les cervicals i abaixa les espatlles. Observa el pit. Boca de l'estómac. Part mitja de l'esquena. Panxa. Lumbars. Aprofita per estirar totes les vèrtebres i recol·locar la postura. Sensacions al sexe i a la base pèlvica. Natges i cuixes es destensen. Genolls. Bessons i canyelles. Turmells. Dits dels peus. Plantes dels peus i empenyes. Somriu quan la ment salti al passat o al futur. Estàs augmentant l'enfoc de l'atenció. Aquí i ara. Observa les empenyes. Plantes dels peus. Dits.
turmells, bessons i canyelles, genolls, cuixes i natges, sent, fins i tot, la més petita vibració. Atenció plena per poder sentir, no només les sensacions grolleres, sinó també les subtils. Sent la base pèlvica i el sexe. Estira la zona lumbar. Observa la panxa. Boca de l'estómac. Part mitja de l'esquena, vèrtebra per vèrtebra. Sent el pit relaxat. Cervicals. Revers de les mans. Palmes. Dits. Sensacions als canells. Avantbraços. Colzes. Bíceps i tríceps. Aixelles. Espatlles. Cervicals i coll. Observa les sensacions del maxil·lar. Boca i llavis. Zona del nas i per sota. Sentint com l'aire entra i surt pels forats. Orella dreta. Orella esquerra. Les galtes estan sense tensió.
els ulls i les celles. El pols dret. L'esquerre. El front està serenament estirat. Sensacions al cuir cabellut. Observa de forma global les sensacions a tot el cos. Pren una respiració profunda mentre t'estires lentament. Obre els ulls.